Moltes gràcies per ser-hi aquí aquest matí. El motiu d'aquesta trobada és per presentar-vos la plataforma No a la Copa Amèrica i el seu manifest. L'emplaçament escollit no és pas fortuït, és una síntesi i una mostra gràfica de l'espoli contra la ciutat i les veïnes que hi vivim. Al darrere, com podeu veure, teniu l'IMAX, que s'havia d'enderrocar per donar pas a equipaments i espais per a l'ús veïnal, però ha estat el contrari i s'ha destinat a usos privats i privatius, com per exemple la celebració de la Copa Amèrica. Abans, aquí darrere, també teníem el Port Vell, accessible a tot el veïnat, i ha estat privatitzat i elititzat, un espai on les veïnes abans podíem passejar, i ara és un port de magallots, de luxe, i és una imatge totalment antitètica dels barris populars i el classisme d'aquests monstres flotants. Del 22 d'agost al 27 d'octubre se celebrarà a Barcelona la Copa Amèrica de Vela. L'Ajuntament de la ciutat i la Generalitat de Catalunya han acollit aquest esdeveniment sense cap debat públic i amb una aportació mínima de 55 milions d'euros. Tot de les arques públiques. I és una gestió totalment opaca que prioritza els interessos privats de les elites i que accentua els problemes socials, ambientals i climàtics que ja estem patint. Aquest esdeveniment, a més, està declarat d'interès públic pel Consell de Ministres i implica que totes les persones associades a la competició tindran facilitats a l'hora d'entrar al país. Tindran visats i permisos de treball express, avantatges fiscals pels equips i pels vaixells, llicències per ocupar l'espai públic, tant el moll de la Fusta com el front marítim de la Barceloneta, mesures classistes que un cop més en aquest país es contraposen a la situació migratòria i precària que pateixen milers de persones. No cal ser un expert per saber que el proper any rebrem doncs, milers i milers de turistes més, sumant els que ja tenim habitualment a la ciutat de Barcelona. Aquesta arribada exponencial de turistes causarà grans impactes que agreujaran problemes ja existents, com l'emergència residencial, la crisi climàtica i la sequera perllongada i prejudicis per als ecosistemes marins explotats pel port i en benefici als lobbies, tot per ús privat. La llegada de nuevas personas también representa en algún modo una invasión del espacio público, como decía mi compañera. Y para ir a un ejemplo concreto, hay equipamientos públicos deportivos que normalmente estarían destinados a los vecinos que hoy en día se destinan exclusivamente para el entrenamiento de los deportistas que hacen parte de la Copa y obviamente esto genera una exclusión en el uso de estos equipamientos para los vecinos. Un dato más, la Copa América invita a los vecinos de Barcelona a participar activamente en ella a través del voluntariado. Voluntariado que no es más que otra forma de explotación laboral, siendo un trabajo no remunerado y que impacta obviamente negativamente en una situación de precarización laboral que ya vivimos día a día en Barcelona. Bé, en quant a l'agenda i els propers passos de la plataforma, doncs estem preparant una jornada monogràfica que evidenciï les injustícies que portarà i agreujarà la celebració d'aquest macroesdeveniment, o sigui que una jornada temàtica, ja donarem les dates exactes. Farem xerrades i trobades als diferents barris de la ciutat per explicar al veïnat els problemes que ens aportarà la Copa Amèrica de Vela, perquè no només serà aquí a Ciutat Vella, sinó que serà extensiva la problemàtica a tota la ciutat. A partir de la primavera, i per descomptat, doncs, farem mobilitzacions al carrer per mostrar el nostre rebuig veïnal a la Copa Amèrica. I el que a més demanem nosaltres i el que esperem és que aquest esdeveniment, aquest macroesdeveniment que porta tanta misèria a la ciutat, no es pot tornar a repetir ni a Barcelona ni enlloc, com ja s'està apuntant des del sector públic i privat, que la intenció és que torni aquí a Barcelona. Barcelona no necessita més projecció. Barcelona ja està projectada. Per tant, l'única cosa que porta aquest tipus de projecció és més misèria a la ciutat.
en tots els àmbits. D'acord? Doncs és tot. Si teniu cap pregunta, moltes gràcies.